nou programa de Llums TV, Aire Fresc. Intentarem donar-li a aquest nou programa un toc d'humor i juvenil, ja que va dedicat a vosaltres, als joves. Tindrem moltes seccions, tindrem monòlegs, crítica de cinema, parlarem de les noves tecnologies, Facebook, Twitter, i també una secció dedicada a vosaltres, molt important, serà on sortir de festa els joves, on anar a sopar, on anar a prendre alguna cosa. Ja veieu que tenim de tot per vosaltres, així que quedeu-vos i nosaltres comencem el primer programa amb... Your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. I knew I wouldn't forget you, and so I went. Hola, bon dia, com esteu? Espero que bé. De fet, tampoc m'importa gaire perquè bàsicament ningú em contestarà. Estic davant d'una càmera i bé, no perdré el temps d'aquesta manera. Bé, avui és la meva primera vegada a la tele. Estic molt contenta, molt emocionada, una mica nerviosa, una barreja de sensacions, per què no? Però, bàsicament, per ser la meva primera vegada, us parlaré d'un tema molt quotidià i que ens passa a tots, segur, en el nostre dia a dia, no? Són conseqüències dels nostres actes, són les lleis de Murphy. M'encanten. Les lleis de Murphy ens serveixen per explicar aquells fets estúpids que passen, fan ràbia i no sabem com dir-ho, no? Per exemple, us posaré un exemple. Evident, tenim un compromís important, vale? Estem a punt de sortir de casa, agafem les coses, ja ens hem canviat, ja ens hem maquillat. L'últim detall, les arracades, Pues sabeu aquelles arracades que són de rosca i la tenen aquí tan petita? Sí, doncs jo estic davant del mirall, me'n poso una, després l'altra, pam, em cau la rosca. On va parar la rosca? Sota l'armari més gran de l'habitació, que no hi passa la mà. Una altra llei de Murphy. Estem muntant una torrada a la cuina de casa nostra, per exemple, mantega, marmelada, allò llafiscoset, no? Doncs si ens cau a terra, ens caurà pel cantó llafiscós. No ens caurà normal. No, per què? Ens fa una putada, amb perdó, d'haver-nos d'ajupir, collir-ho i aquestes coses. Segon, conduint, els que som conductors tenim l'habilitat que el dia que tenim més pressa, ens trobem la iaia allà, donant-ho tot, pobra dona, o el conductor més lent del poble. Sí, sempre passa. O, per exemple, estem circulant per un carril i va a 1 per hora. Quan ens volem canviar a l'altre carril, automàticament aquell comença a fluir i el que ens hem canviat, diguem que totalment col·lapsat. A mi fa bastanta gràcia, realment. Per exemple, és molt graciós perquè no us heu fixat que no us està escoltant ningú, d'acord? Esteu dient alguna cosa molt profund per vosaltres i no us escolta absolutament ningú. I de cop i volta us equivoqueu. I dius, hòstia, no s'haurà notat. I el del costat ja diu, això que has dit no és veritat. I aquell moment et sents frustrat, tens com alguna cosa aquí... Vale. Segon, quan et talles les ungles, és que és la situació típica, graciosíssima, tu estàs allà, t'han quedat perfectes, però al cap d'unes hores, d'una estona, descobreixes que t'haurien sigut molt útils. No diré per què, però bé. Un altre exemple. La velocitat del vent, augmenta la velocitat en funció del que ens hagi costat fer-nos el pentinat. És increïble, Jo porto un monyo, la mar de currat, doncs aquell dia fa un vent, o una pluja, o aquestes coses que passen, no? És que a mi m'encanten, sí o sí, sí que ens passa a tots, no? Perquè dic, home, a mi mateixa no em passa, jo molts cops ho he comentat amb la gent i bé, em diuen que sí. Un altre exemple, va. En una botiga de roba, sí? Ens estem provant roba i ens encanta una samarreta que és d'una talla que no és la nostra, per exemple, una S, en el meu cas, doncs queda la S, m'encanta. Problema, no hi és, no la tenim, Vas a la dependenta i li dius, disculpi, més que a mi m'agrada molt aquesta samarreta, diu, doncs no la tenim, guapa, no està ni al magatzem ni res. Te'n tornes a casa amb una cara, dius, merda, i ara què faig? Aquestes coses. Vale. Els plans. A les persones ens encanta fer plans, organitzar-nos, sí? Per fer moltes coses que ens fan il·lusió, però com més il·lusió et fa una cosa i més plans fas, més possibilitats i més obstacles tindràs que tot surti malament. O sigui, un consell, improvisar una mica,
feu última hora. Ai, parlant de consells, Murphy també ens en dona. No aposteu mai, pel perdedor, perquè la seva sort no canviarà. O sigui, vosaltres, si dieu, no, jo tinc una fe cega en que un dia aquesta persona ho donarà tot. No us enganyeu, seguirà sent igual de petós i la situació serà igual de penosa. Un altre consell que us puc donar jo mateixa, doncs que viviu el dia a dia, i si us cau la rosca sota l'armari, doncs mira, mala sort. Si no us queda la samarreta que us agrada, mala sort, la vida és així. I m'oblidava de nosaltres, els estudiants, que no ens en passen, no. T'estudies 30 pàgines, una per una, allà suant, colzes, dies de preparació, no? Doncs a l'examen hi surt aquella pregunta que el professor va fer un dia a classe, puntualment, i tu casualment aquell dia no hi eres, doncs surt aquella pregunta. Això mateix. I també, o allò que tampoc t'has estudiat, no? Allò que dius, aquell apartat, mira, no sortirà, doncs surt, ja us ho dic ara. El dia aquell que va posar un exemple estúpid i tonto, demanar aquell exemple, i tu no estaves escoltant. Així que, ojo. I les piles de la calculadora, que duren tot l'any, però el dia de l'examen de mates s'espatllen. Així doncs, nois, ja ho veieu, fa força gràcia, coses que passen i tal, però bé, jo ja no us en puc dir més, bàsicament no me n'he preparat més d'exemples, però si aneu a internet en trobareu, d'acord? Bueno, doncs fins aquí aquesta setmana, ja us he explicat una mica les lleis de Murphy, no sé, que tingueu sort si és que podeu, no? Que vagi molt bé. There is a place like no place on earth. Some mad as a hatter, which luckily I am. Alice, it's you. You're back. Alice! Alice! The Alice? You're absolutely Alice. I'd know you anywhere. You're all late for tea! Alice has returned to Wonderland. Since you've been gone, the Red Queen has taken over all of Wonderland. Find her! Help us make the world right again. Over there! I need a pig here. I love a warm pig belly for my aching feet. Stop that. We have our champion. Hold on tightly. This is impossible. Only if you believe it is. Bé, Aleix, i què t'ha semblat la pel·li? No sé, a mi no m'ha agradat gaire, la veritat. El Tim Burton aquest sempre fa els mateixos estils de pel·li. Aquest rotllo gòtic a mi no em mola, tio. Tu t'ha molat o què? A mi, no sé, a mi m'ha agradat Alicia en el País de les Meravilles. Jo crec que està molt bé, però i a més no... Rotllo gòtic seria Eduardo Manos Tijeras, però aquí, vull dir, és fantasia i... Però si semblen tots morts, tio. Semblen tots morts allà, tots pàl·lids, saps, allà. Joder, no sé. No, o sigui, a veure, està bé, saps, però... També de la història, tio, tampoc, saps, no sé, no... Home, no és original, és... Saps, jo què sé. L'adaptació... Ara, si t'agrada l'estil així Tim Burton, doncs dius, joder, sí. Clar, és que a mi m'agrada. Si no, tio, no sé. Però jo crec que està molt bé perquè els diàlegs, per exemple, són intel·ligents, no són com a Fúria de Titanes, que són una excusa. Ja, tio, és que, joder, no fiquis aquest exemple perquè... Ja, però bueno, està per contrastar amb una pel·li recent de la cartellera i després que, vull dir, contrasten molt bé aquests moments, sobretot l'escena inicial on ella és l'actualitat i són moments, diguem, més d'intimitat i amb la fantasia i tal, i té unes connotacions interessants. I jo crec que això ho sap combinar molt bé.
home, bueno, això encara, saps? Però jo que sé, per exemple, el Johnny Depp, tio... Llavors, jo quan vaig veure el tràiler vaig dir, uah, fotrà un paperàs aquí, saps? I què va, tio. Bueno, a mi no m'ha agradat, almenys. Jo que sé, s'ha vist molt fals, saps? No... Jo crec que està Jo bé. no l'he vist. Histriònic. En canvi, el gat aquell amb la sonrisa aquella de boig, tio, té el seu punt. Hi ha veus molt importants, d'actors importants com Christopher Lee, això està cuidat, però jo crec que Johnny Depp sí que fa un paper molt interessant perquè histriònic, el que ha de ser el sombrero loco, perquè representa que ho han perdut tot i... Però, no sé, saps? Jo crec que li dona més importància. A la història, o sigui, té el seu paper, saps? Però tampoc és tan important, saps? Jo què sé, el Barton, tio, sempre fa el mateix. Amb el Depp, saps? L'intenta fotre allà amb calçador, saps? Saps que sobresurti, i aquesta pel·li tampoc era perquè sobresortís, saps? O sigui, potser si hagués fet un paper més curt, jo què sé, hagués quedat millor, jo crec, saps? Però hi ha coses que no, per mi no venien a cuento, tio. No sé, jo crec... Tu li agrada? Jo crec que està bé, No, si no, trobem un punt de confluència entre Mia Wasikowska, per exemple, la protagonista. Aquesta segur que t'ha semblat bé, no? Bueno, està bona, tio, però... A veure, no, o sigui, ha fet un... Això és un punt. No, sí, home, és important, està clar. No, o sigui, ho ha fet bé, tio, no ho ha fet malament. Però ja està, saps? Poques, també, jo què sé, bueno, la dona del... És dona encara, del Barton, aquella? Helena Bonham Carter. La que fa de mal, la que fa la dolenta, joder, o sigui, ho fa bastant bé, també, saps? No sé. És que és catxondo, va amb el cap aquell, tio, que dius, hòstia puta, està bé. A mi m'ha agradat i jo crec que, i a més, quan hi ha acció ho porta bé, i després ho contrasta bé amb altres moments, més de diàleg i de reflexió. No sé, a mi m'ha agradat. I bueno, també en el 3D guanya una mica, encara que no és Avatar, evidentment, Home, però... aquesta pel·li està clar, tio, que s'ha de veure al cine, saps? Perquè, Sí. o sigui, la gràcia que té una mica és... Pues jo què sé, Fúria de Titanes, per exemple, si li treus alguna gràcia que no en té cap, pues l'únic que, jo què sé, pues veure-la al cine, saps? Perquè que si els efectes, tot, saps? És la gràcia, tio. Si la veus allà al megavídeo, amb el puto límit de 72 minuts i merdes d'aquestes, tio, Sí, això és sí. la peste, o sigui, no pots veure-la així. Això està clar. L'has de veure al cine, tio. Altres no, altres pel·lis no, però aquesta... Sí, Estàs d'acord o no? sí, en això sí. Però no sé, a mi m'ha semblat que està molt bé. I no sé, jo crec que està en la línia de Barton, però tirant cap a l'adaptació d'Alicia en el País de les Meravilles, mantenint el seu estil, no sé. Però és molt, o sigui, és fidel a la història o... O sigui, bueno, més o menys, clar... A veure, canviar coses. Jo ja fa temps, saps, que jo me'n recordo d'una mica del llibre, de la pel·li de Disney i tal, que va ser la que va tenir més èxit una mica, d'aquesta història. Sí. Però, a part d'això, no sé, jo hi ha coses que... O sigui, per exemple, el xungo aquell, el dragó aquell, el galimatazo, saps? Però això què és? Aquest nom què és? Això sembla, jo què sé, saps? No sé. I Però bueno, és que tu sempre fas el mateix, a ti. No, a veure, tio. A tu t'agraden les pel·lis Wim Wenders, París, Texas, que a mi també m'agrada molt, Joder, però tio. un pla dura 5 minuts. Bueno, i què? Vida contemplativa, i quan hi ha cine comercial bo s'ha de reconèixer. A mi el Barton em mola, tio, però... O sigui, jo que sé, per exemple, Sweeney Todd em mola, saps? Hi ha pel·lis que em molen del Barton. La Pesadilla antes de Navidad, totes aquestes pel·lis em molen, però aquesta, tio... No sé, ja cansa una mica, saps, el seu estil, tio. No, a part d'això, no sé. Home, jo crec que és important que hi hagi un director que mantingui sempre aquest estil, perquè només el fa ell. Saps reconèixer una pel·li de Tim Burton. Tio. Si no ens faltaria. Calla i fes el sopar, tio. Què va? Hòstia, puta. Nosaltres tornem a ser aquí amb la nostra secció Visió de Futur. Tenim la Carla Roda, que ens parlarà de teatre i de cinema, concretament de cinema ens portarà la pel·lícula Alicia en el País de les Meravilles, i de teatre doncs té dos, Verás que todo es mentira, i després La nit de Reis. I per últim tindrem el Jordi Nicolàs, que ens parlarà d'una obra de teatre titulada Tres dones i un lloc. Hola, molt bon dia, nois. Hola, bon dia. Doncs, Carla, comences tu? Sí, començo jo
I res, jo us començaré parlant de Nit de Reis, que es fa al Teatre Nacional, que es va estrenar el dia 15 d'abril. I res, com tots sabeu, Nit de Reis és una comèdia de Shakespeare que ens ensenya com si diguéssim, ens mostra l'art a través de l'experiència de la vida i res, crec que és una molt bona obra per anar a veure, a més és un clàssic, tot i que s'ha de dir que la crítica no l'ha deixat gaire bé, però hi ha moments comèdics molt bons que ens situen amb Lluís Soler i Quimet Pla, que són actors coneguts, que han estat a la televisió, i res, a més hi ha música en directe, i res, crec que és una obra que captiva i que sedueix i que enriqueix sobretot el que us he dit, la manera d'entendre la vida. El Jordi us parlarà de... Tres dones Tres dones i un lloc. Bé, aquesta obra és de la directora Carol López i bé, es va estrenar el 3 d'abril a la Villarroel i estarà fins al 6 de juny. I bé, doncs és una adaptació del conte de tota la vida de la Caputxeta Vermella, però amb l'element innovador que el llop, diguéssim, és el pretendent de la noia i és mentalista. I llavors, mitjançant els seus trucs, doncs intenta, diguéssim, conquistar-la. I també aquesta obra, amb l'excusa d'aquesta obra, jo crec que un element molt important a tenir en compte és que això es fa al Teatre Villarroel i aquest teatre s'ha modificat, l'escenari és al mig, per tant tens grades a un cantó i a un altre. Jo crec que això fa que l'obra sigui molt més propera. I bé, entre els actors trobem Amparo Moreno, Mireia Xalà, Roger Coma i Carme Pla. I bé, jo crec que val molt la pena anar-la a veure perquè passes una molt bona estona. Així, podem dir que és com una història d'amor, no? És romàntica? Sí, però diguéssim que això queda en un segon pla. Queda en un segon pla. Sí, dona més importància a la relació que tenen la mare de la noia i, diguéssim, la seva àvia. No es porten gaire. És familiar. Sí. Què us anava a dir? No us vull enganxar, però sabeu el preu? Sabeu si entra pel 3T, aquestes obres de teatre? Sí, totes, i si no, si vas a la pàgina una web de Teatres Barcelona, allà pots entrar, pots anar a la cartellera, pots entrar a l'espectacle que vulguis, al teatre que vulguis, i a baix et posa dates, descomptes, el preu de les entrades i tot. Ho dic perquè com a joves sempre anem falts de diners, no? Sempre ens veiem al 3T, doncs tenim l'oportunitat d'anar a veure obres de teatre. Sí, però ara també hi ha moltes ofertes, sobretot a la pàgina web Atrapalo, que jo l'altre dia vaig anar al teatre i gràcies a Atrapalo vam aconseguir entrades molt més barates del que es poden aconseguir a taquilla, podríem dir. Efectivament, això està molt bé per anar a veure el teatre econòmic i cada vegada més joves s'apunten a aquesta opció. Fomentem la cultura als joves, clar. Quina és la teva altra obra de teatre? Doncs mira, l'altra és Verás que todo es mentira, que es fa al Club Capitol i molt especialment es fa a la sala anomenada Pepe Rubianes i res, és un espectacle que tanca, podríem dir, la temporada i bueno, Verás que todo es mentira és com si diguéssim una xerrada sobre el sexe, la dona, l'home, Déu, l'amor, la felicitat, bueno, en fi, sobre la vida mateixa sobretot. I és una gran oportunitat per gaudir perquè et farà reflexionar moltíssim, a més és molt divertit i està dirigit per Andreu Buenafuente i Berto Romero amb la interpretació de Godoy, o sigui que és una combinació irrepetible, podríem dir. O sigui que aquesta la recomano també molt, molt, molt. Aquesta sí que fa molt bona pinta, no? Que actors molt bons i són molt coneguts que surten per la televisió. Bueno, són els directors, o sigui, ells no surten, simplement la dirigeixen. Qui surt és Godoy, que és un... Humorista. Sí, és un humorista molt respectat. Doncs realment porteu 3 obres de teatre que prometen molt, no? O sigui Sí, que hi ha i tots els joves diferents. que ens vegin en el programa que a veure si us fan cas i les van a veure. I per últim, Alicia en el País de les Meravilles de Tim Burton. De Tim Burton, doncs res, explicar-vos que tothom anava a veure l'Alícia de Disney, no vas a veure l'Alícia de Disney, vas a veure una Alícia que té 19 anys i que retorna al món màgic on va anar-hi de nena, podríem dir. Llavors es torna a trobar, com podríem dir, amb els seus antics amics. Llavors, no és la versió de Disney, sinó és una versió com si digués augmentada en els anys. Diguem que és una versió Tim Burton, no? Sí, suya. totalment suya, perquè... Totalment. I a més, el bo d'aquesta pel·lícula és que ha fomentat, com si diguéssim, la comercialització que ha tingut el 3D, o sigui, veure la pel·lícula en format 3D, i també
veure les qualitats que té Tim Burton, perquè ja ho podríem haver, o sigui, ja ho vam veure amb altres pel·lícules, com per exemple Eduardo Manos Tijeras, Ed Wood, Big Fish i totes aquestes pel·lícules, que és el que dius tu, tenen una visió Tim Burton, igual que les pel·lícules de Tarantino, Tim Burton són aquestes pel·lícules. I res, doncs també és una combinació irrepetible, perquè hi ha Johnny Depp i la seva dona, la dona de Tim Burton, que és la Helen Bonham Carter, i a més són dos personatges, són dos actors que no els hi cal, com si diguéssim, direcció, perquè van al seu aire i totes les pel·lícules desenvolupen el seu propi personatge i el creen ells mateixos. I llavors s'ha de parlar també sobretot de l'actriu, la nova actriu, que és la Mia Wasikowska, que és una actriu joveneta, molt joveneta, que acaba de començar i que dona a Alicia una calidesa espectacular, a més és molt guapa. I res, això que us recomano anar-la a veure, tot i que també s'ha de dir que la crítica no l'ha deixat gaire bé, però jo penso que és per això, que tothom anava a veure com si diguéssim la versió de Disney, saps? de la pel·lícula. I no és Disney, és una Alicia més moderna, una Alicia que ha passat uns anys i una Alicia que s'ha fet gran, podríem dir, que ja no és la nena que era. Tim Burton ja, realment li ha agafat això el gust, no treballar amb Johnny Depp i amb la seva dona, perquè quasi totes les pel·lícules... L'última que va fer va ser la de Sweeney Todd i tindrà també una bona combinació, o sigui que suposo que li ha agradat com li ha sortit la pel·lícula i mira, ja ha tornat a comptar amb ells. Doncs bé, veiem que tenim unes 3 obres de teatre i una pel·lícula de cinema molt interessants pels nostres joves i perquè es puguin culturalitzar una mica també. Nosaltres tornem d'aquí després de la publicitat amb la nostra entrevista que farà la nostra companya Cristina Granier. Del periodisme se'n donen moltes definicions. Una, que m'agrada, per curta i bastant exacta, és que periodisme és veure, sentir i explicar. Explicar amb amenitat. El periodisme no és una acció neutra. El periodisme no és el mateix que informació. Una etiqueta d'una ampolla d'aigua conté informació, però no conté periodisme. Quina és la diferència? L'opinió. Vaig decidir dedicar-me al periodisme perquè tota la meva vida m'ha agradat explicar històries. He explicat històries als meus germans, he explicat històries als nanos amb els que he treballat quan he fet de monitor de colònies, he explicat històries quan he entrenat a nanos petits a la meva escola i quan vaig entrar aquí a la facultat de Blanquerna doncs me'n vaig adonar que una de les millors maneres d'explicar històries era a través de la ràdio. Vaig anar un dia a veure un programa en directe i al sortir un professor em va dir que em brillaven els ulls mentre veia aquell programa i em vaig adonar que realment era així, que m'havia encantat, que m'havia apassionat i des d'aleshores doncs, intento dedicar-me a explicar històries a través de la ràdio. Soc periodista, crec, simplement perquè sóc una persona curiosa, a qui li interessa allò que passa al seu voltant. Crec que els periodistes tenim la sort de ser testimonis privilegiats dels esdeveniments que passen a l'entorn més immediat i al món, i és una de les maneres, crec, de conèixer el món en què vivim, i vull saber en quin món estem vivint. Jo crec que em vaig dedicar al periodisme per curiositat. Ja des de petita, quan veia les notícies a la tele, ràpidament les que m'impactaven les escrivia en un paper i les anava guardant, tot un seguit de fitxes amb les notícies que més m'havien impactat. Va arribar l'edat de decidir-me i crec que vaig voler fer el salt de ser jo qui estigués en la primera línia, qui parlés amb la gent, qui escoltés les històries per després poder-les explicar. Per mi els 4 anys de facultats van ser molt bons, ens ho vam passar molt bé, vam estudiar molt, també vam començar a treballar, vam crear bones dinàmiques amb els companys, també amb els professors que teníem, que sobretot en les classes que eren més reduïdes, doncs ens donaven l'oportunitat de fer grups de debat, de sortir, d'anar a veure exposicions i de generar debat sobretot sobre l'actualitat. Van ser 4 anys molt ben aprofitats i a més m'ho vaig passar molt bé.
des del meu punt de vista, la gran aportació dels professors que provenen de l'àmbit professional és justament la seva experiència, que permet a la facultat i als seus estudiants estar perfectament connectats amb el dia a dia de la professió periodística i amb les seves empreses. Vaig decidir dedicar-me a la fotografia a l'últim any de la universitat. Jo abans pensava que em dedicaria doncs, això al documental i o a la ficció, no? Més aviat cap al documental. Però va ser quan vaig entrar a la revista Nova Ciutat Vella d'una forma mig accidental quan vaig descobrir el fotoperiodisme i vaig dir, val, això és el que jo venia a buscar en realitat en aquesta universitat. A partir de llavors estic lluitant per això, perquè sigui la fotografia la meva professió. Quan vaig descobrir la fotografia vaig pensar que seria el mitjà amb el que viure i ara ha transcendit i va molt més enllà. És una manera de viure per mi, una manera de veure. Nosaltres continuem aquí a la secció de Via Fora, ara a l'apartat de música. Tenim amb nosaltres a Cristina Graner, que li ha fet una entrevista al Dan Michaels i ens explicarà ara, per introduir que després veurem aquesta esperada entrevista, què s'ha parlat, què heu parlat a l'entrevista, què t'ha explicat en Dan Michaels? Doncs bé, Dan Michaels, si encara no el coneixeu, és un noi molt jove de 20 anys, com nosaltres, que està començant dins el món de la música. I bé, el que hem intentat nosaltres una mica és poder-li donar una mica de veu, que ens expliqués com va començar, com veu el mercat musical, i de tot això n'hem parlat a l'entrevista. Sobretot jo crec que és interessant conèixer-lo, perquè és com, ja et dic, innovador, més que res perquè canta un estil de música que no trobes normalment persones del nostre edat cantant aquest tipus de música. Canta cançons de Frank Sinatra, Michael Bublé, cantants molt de swing, molt de música antiga, com diríem nosaltres, és a dir, no és tan actual com altres cantants. L'únic és que jo penso que això pot ser el punt interessant que ens doni ganes de conèixer-lo. Per tant, jo crec que és una entrevista bastant interessant la que li vaig fer. I ell no té cançons pròpies escrites per ell o que li han escrit, o totes són... Aviam, fa la seva pròpia versió d'altres cançons? Exacte, ell, la majoria de cançons que canta són versions de cançons molt conegudes, que vull dir, si entreu al seu MySpace les podreu escoltar totes. És publicitat, quin és el seu MySpace? Exacte, myspace.com, em sembla que era /Dan Michaels 2010. I bé, doncs si entreu en el seu MySpace podreu escoltar totes les cançons, però a part, com m'has dit tu, ha fet alguna cançó. L'únic és que em sembla que ha fet alguna maqueta, però encara no ha vist la llum. Jo ja li he dit que el que ha de fer és treure-la. Ja no sé si el podem escoltar. A veure si té sort i alguna productora l'agafa. Clar, no, està amb un mànager del Reugenio, que també n'hem parlat a l'entrevista, i bé, de moment diria que les coses estan anant força bé actualment. I bueno, aviam si té sort. Doncs a veure si té sort, perquè el món de la música està molt malament. Està difícil. Però a veure, esperem que després de sortir aquí Llums TV, no? Aire fre, doncs... Aviam si té sort, sí. Doncs, què et sembla si veiem l'entrevista? Perfecte. Doncs, dintre vídeo. Come fly with me, let's fly away. Avui entrevistem Dan Michaels. Té 20 anys, és de Barcelona i des de ben petit que té molt clar que el que li agrada és cantar. Actualment està participant a l'espectacle del Reugenio, cantant cançons versionades de Frank Sinatra, Michael Bublé, Nat King Cole o Robbie Williams. Influenciat per tots aquests cantants, avui el tenim aquí amb un estil molt swing. Molt bon dia, Dan. Molt bon dia. Aviam, jo crec que està clar que el teu estil és com molt innovador, sorprenent, perquè hi ha molt poca gent de la nostra edat que canti aquest tipus de música. Per tant, jo crec que és important preguntar-te si creus que és necessari sorprendre, innovar... Sí, suposo que, com ja hem vist, sempre hi ha hagut... Depèn de l'època, hem tingut dos moviments, tal. Llavors, avui dia és el que tu has dit, potser recuperar lo antic és innovar, llavors. Sí, trobo que sempre la música ha d'anar evolucionant i tal, i crec que potser últimament no ha tingut un canvi molt radical, estem fent una mica petits canvis, i potser sí que en altres llocs, tipus Londres, que ara mateix seria la capital, diguéssim, artística, doncs sí que s'estan veient nous moviments, però aquí... Llavors, no sé, innovar sí, i el fet d'haver recuperat el swing a Frank Sinatra, a Nat King Cole, tal, potser avui dia es podria dir
Home, la veritat, innovació. de la nostra Sí, època, sí. aquest tipus de música. Home, és raro, sí. És una característica Sí, no sé. important. Bé, bueno, cal dir que estàs al MySpace, més concretament al myspace.com/danmichaels2010, i bueno, jo crec que internet és important avui en dia, a més està a tot arreu, per tant jo crec que és important també preguntar-te si t'ha ajudat a tu estar al MySpace. Home, a l'actualitat a mi realment haig de donar les gràcies i sé que tant jo com molts altres grups, músics, el que sigui, hem tingut molta sort de poder comptar amb internet, amb pàgines tipus MySpace, perquè és una porta totalment oberta a fer-te conèixer. És simplement, potser en el passat, els músics, els cantants, tal, ho tenien més difícil a l'hora que la gent potser els pogués conèixer, però avui dia amb internet, amb les noves tecnologies que tenim i tot, inclús amb el mercat que tenim difícil, qualsevol artista pot donar-se a conèixer, i això crec que és una arma que podem utilitzar tots els músics o tota la persona que es volia dedicar a aquest món. Hi ha hagut molta gent que ha sortit del MySpace. Sí, de fet, els últims grups han sortit més que per MySpace, produccions pròpies, i donant-se a conèixer de boca a boca, per internet, més que en el passat com amb discogràfiques i grans promocions i grans... no sé. Bueno, i parlant del mercat musical, com estaves dient tu ara, com el veus? Home, actualment paradillo, el veig una mica fotut. No hi ha diners, les discogràfiques no aposten, sobretot pels nous talents, ja és normal, centren més potser el que ja és l'èxit segur, els que ja estan a dalt. Llavors, els que volem sortir, si ja tenim el problema de que no tenim potser els medis suficients, tot i que ens podem donar a conèixer per aquestes vies, que no tenim una producció darrere forta que ens pugui llançar el que és on sigui, Espanya, mundial, el que sigui. No sé, a veure, avui dia realment el que s'està utilitzant potser és més la imatge, més que el so. El no vendre's discos, no vendre's tal, s'està utilitzant més que res Shakira i tal, que la música bona i tal, però més que res la imatge. És Tot bastant comercial, sí, sobretot últimament és molt de, si et fixes, molt de videoclip, molt de concert, molt de tal. Ara més que la música es veu més. Inclús els CDs que pots trobar ara, la majoria sempre és el CD i darrere el DVD, perquè... Però bueno, no sé, suposo que hi haurà un canvi. A Londres, de fet, està havent un canvi bastant fort, s'està introduint el rock electrònic, que ja s'està juntant els instruments antics, clàssics, com els moderns, com els futurs, o sigui, s'està utilitzant tot. I no sé, suposo que jo crec que d'aquí un temps hi haurà una nova revolució, perquè jo crec que últimament està bastant paradeta la cosa. Però bueno, ja ho veurem. Ja ho veurem. Bueno, em sembla que tots els nostres espectadors s'estan demanant d'on ve el teu nom, perquè Dan Michaels és un nom artístic i bé, ens agradaria saber-ho. Ja, explica'ns-ho. Dan Michaels, doncs a veure, tot va començar quan vaig començar un projecte amb el Seven Aquel que diu, que és l'empresa que m'està portant. I bueno, amb el meu nom, amb el meu nom real vaig començar amb Frank Sinatra i Michael Bublé, cantar, tal i qual, i veiem que el meu nom real no pagava gaire. I res, pensant, doncs mira, Dan, el nom de Dan va sortir per la meva família. Els meus pares sempre havien dit que el seu primer fill es diria Dan, des que sortien de joves. Però bueno, no es va dir Dan, va ser el meu germà, després jo tampoc em vaig dir Dan, i finalment ma mare es va quedar embarassada quan jo tenia 7 anys, i ja era definitiu que si era nen es diria Dan, si era nena, no ho sé, però si era nen es diria Dan. Però el van perdre, ma mare va perdre el fill i ja està, en el seu honor, suposo. I el de Michaels en honor a Michael Bublé, realment perquè ell i Frank Sinatra han sigut, entre tots els cantants o grups que hagi pogut escoltar, han sigut potser els que m'han convençut perquè pugui cantar aquestes cançons de swing, tot aquest estil. I no sé, Michael Bublé potser li tinc més carinyo, perquè és més actual, tinc més contacte, és més fàcil de... sento més identificat, potser. Bé, ens agradaria saber també com vas començar, com vas decidir que et volies dedicar en aquest món de la música. Amb la música he tingut molts altibaixos, he tingut molts. Vaig començar ben petit, em va descobrir el meu pare, quan encara no sabia llegir, se'm ficava darrere meu, em xivava les lletres i jo anava cantant al karaoke a casa o les típiques festes amb els amiguets i tal. I bueno, a partir d'aquí ja em van apuntar amb una professora de música i ja vaig començar. Llavors ja em vaig fer tot el que és iniciació, grau elemental, grau mitjà, ara m'estic preparant per l'ESMUC
I no sé, el de cantar... Realment jo em veia incapaç fa un temps de poder cantar en públic. O sigui, ho veia difícil, impossible, perquè no em veia, no podia. Però fent segon de batxillerat, en una fira que vam fer per agafar diners pel viatge a fi de curs, doncs em va vindre un amic meu, que també canta, i em va dir, podríem cantar a New York, Frank Sinatra, i jo dient, espera't un moment. I vam començar i amb la conya, jo vaig començar per la conya, perquè realment abans no havia cantat així en públic, havia cantat en una coral al Conservatori de Badalona, que vaig estudiar molts anys, però en solista mai. I realment és que va sortir força bé, estava tremolant tot el rato, i no sé, la gravació la veritat és que és bastant divertida, n'havia vist alguns cops, però no sé, va ser un bon inici, a partir d'allà ja vaig començar, ja vaig veure que, hòstia, m'agradava, la gent li va agradar, tal, i a partir d'allà vaig començar, i fins ara. I el pas de dir, bé, m'hi vull dedicar, perquè vulguis o no, el món de la música és molt difícil i tampoc tens no tens segur que podràs triomfar ni que t'hi podràs dedicar tota la vida. A veure, el fet de voler dedicar-te, suposo que tota persona, o la majoria, sempre troba aquella cosa que potser li motiva més. Jo estava fent dret, m'estava traient la carrera de dret, però radicalment vaig arribar un dia a casa dels meus pares, els vaig plantejar tot el que volia estudiar, tot tal, i el rotllo ben mastegat, perquè clar, tu com vas a la gent, no? Quiero estudiar música, bohemio este. Llavors ja anar, suposo, als meus pares i a plantejar-los com una carrera, com algú ferm, algú que em puc dedicar, doncs suposo que ja va ser més fàcil. I després em va arribar, no sé. Potser una eliminació, potser necessitava que em donessin un cate o alguna cosa, però... No, realment estic feliç, realment, perquè quan estudies alguna cosa potser que no t'agrada o que no et sents identificat amb el que estàs fent, es fa bastant repetitiu. I ara, en canvi, al dedicar-te a alguna cosa que t'agrada, que dius, és que jo vull viure d'això, ho fas més content, et sents més actiu, més alegre, no sé. I de moment bastant a gust, i a veure què tal. Que duri, no? Sí, que duri, sisplau. Bueno, la teva primera actuació com a Dan Michaels va ser a un bar de Masnou, que es diu Vins i Divins. Com va ser aquesta experiència? Perquè ens han explicat que va ser així més en plan familiar... Sí, a veure, al ser la primera actuació estrenava traje, estrenava sabates, ho estrenava tot. És el que tu has dit, familiar. Família, amics, però la gent més propera. Era la gent perfecta que volia que vingués a la meva primera actuació. Vaig estar molt a gust, o sigui, vaig estar, és això, molt nerviós. Un dia o dos abans no menjava res. O sigui, vaig arribar allà blanc, tremolant, però bueno. Però la veritat és que guardo un molt bon record d'aquell dia. Era la gent que volia, vaig estar molt a gust, tot va sortir bé. Després em vaig anar a distreure i realment molt content. Això tinc el vídeo, me'l vaig ficant i tal. Bueno, suposo que ho recordaràs sempre, no? Sí, tota la meva vida segur. Molt bé, i bueno, parlant de família i amics, creus que és important tenir el recolzament de la família? Jo crec que sí. Perquè vulguis o no, el ser jove i és això, vull dir, fa un cert respecte. Jo crec que la família és molt important. Potser hi ha gent que sí que s'ha adonat que sense un apoyo, potser familiar, ha pogut triomfar en el seu camp, diguéssim. Però crec que la família sempre compta un gran paper a la vida, quan vols portar una vida artística o d'aquest tipus. I no sé, en el meu cas, sobretot, jo he tingut la gran sort de tenir els meus pares, que sempre han estat darrere meu, sempre. Sobretot el meu pare, molt pesau, sempre darrere. I no sé, suposo que jo realment ara, amb 20 anys, que tampoc és res, però ara em dono compte que dono les gràcies a lo que és l'apoyo i desitjo que molta gent tingui aquesta sort, perquè veig que hi ha molta gent que ho necessitaria i no pot. I no sé, ja em dono compte d'això, que tinc molta bona sort pels meus pares. I bueno, sí, és molt important. Realment és molt important l'apoyo. És el fet de poder... Et sents més tranquil tu mateix al dir... Quan veus un objectiu i saber que encara que tinguis algun problema sempre tindràs algú darrere que et pugui empènyer, no? Trobo que és bastant important. Sí, jo també ho penso. Bé, bueno, ara, quan et podem tornar a veure? A cantar? El proper dia, 7 de maig, a Auditori a Mataró. Actuo amb el Eugenio també, que és un artista que està portant el seu que diu també l'empresa, i actuem els dos, el dia 7 de maig a l'Auditori a Mataró. Molt bé. Bueno, ara a mi m'agradaria, i em sembla que els nostres espectadors també, que et cantessis una miqueta, així podem fer un petit tas del que serà la teva actuació.
A veure, cal dir que la cançó aquesta és meva. O sigui, no és una versió, això. No, aquesta és meva i potser no pega amb l'estil que estem parlant ara, perquè el que vull fer a les actuacions és mesclar el que serien versions d'aquest tipus Frank Sinatra i tal, juntar-les amb cançons pròpies, però instrumentades tipus swing i tot aquest rotllo. Encara no ho tinc... Ho estic començant ara, és un projecte, encara s'ha de muntar, però realment és la idea que tinc. Aquesta és una de les cançons que he fet i que m'agradaria ficar el que seria en el grup. A veure què tal. Eres un ángel caído, un quehacer sin sentido. Eres mi luna en el mar. Y vente, hagamos mil ruidos, que el mundo nos crea perdidos. Pongo mi sueño a tus pies. Voy a ser paciente, esperaré a que aparezcas y te veré en mis sueños otra vez. Princesa, ¿cómo puedo ya quererte? ¿Cómo puedo ya esperarte? ¿Y cómo decirte que tú eres mi vida, mi sueño perfecto, princesa? ¿Cómo puedo ya quererte? ¿Cómo puedo ya esperarte? ¿Y cómo decirte que tú eres mi vida, mi sueño perfecto? És un trosset petit. Molt bé. Molt bé, molt bé. Bueno, i ara per acabar, així unes preguntes cortetes, per conèixer-te una mica més. Una ronda ràpida, no? Exacte. Aviam, un cantant. Michael Bublé. Em sembla que ens ho deixem bastant clar abans, sí. Vull dir, una cançó? My Way de Frank Sinatra o Nessun Dormo de Pavarotti. Rares, però m'encanten. Bueno, molt bé, molt bé. Mar o muntanya? Per veure el mar, per viure la muntanya. Un lloc? És a dir, una ciutat, un espai, Un espai, un bar. Una ciutat, Nova York. Molt bé. Què et posa de mal humor? De mal humor. La planificació. Sí. Defineix-te amb un adjectiu. De confiança. I Barça o Madrid? Madrid. Aquí ens ha fallat una mica, el de Michael. Espero que no afecti si algú m'ha de venir a veure. Sol o acompanyat, en tots els aspectes de la vida? Acompanyat. Molt bé. Bueno, jo penso que estàs anant per un bon camí, a més crec que és una alternativa a tot el que existeix actualment, el que estàs fent, per tant crec que tindràs força sort, això espero, bueno, te la desitjo i també te la desitgem tot el nostre equip. Bueno, fins aquí la nostra entrevista amb Dan Michaels, si en voleu saber més ja ho sabeu, entreu al myspace.com/danmichaels2010 o a la pàgina del Reugenio, m'equivoco? Sabenaquelquediu.com. Molt bé, doncs, sí, fins aquí la nostra entrevista. Doncs nosaltres seguim aquí per parlar del Paso de l'Equador, que va tenir lloc aquest passat 17 d'abril, aquest dissabte, i doncs per fer-ho tenim a la Maria Banquer, que és una nostra col·laboradora, i també tenim l'organitzadora del Paso, que ara no ens parlarà d'esport, sinó que ens parlarà del Paso, la Lara Grau. Doncs bé, què va ser el més divertit, no? Què ens podeu explicar el més divertit, alguna anècdota del Paso i sobretot que les coses que van sortir malament, no? Que a l'últim moment, imprevistos... Qui comença? Bueno, començo jo per allò d'organització. Aviam, realment tenia moltes ganes de que els que ho vam organitzar tenim ganes de que arribés el moment d'aviam com sortia, si tot el que havíem preparat realment funcionava. I doncs bé, haig de dir que organitzar això porta molt estrès, moltes opinions contradictòries de que no sempre pots agradar a tothom i bé, vam intentar-ho fer el millor possible. Sobretot un tema delicat van ser les taules, que com ja sabeu, yo voy con este, no quiero ir con este, yo también quiero ir con el otro y el otro quiere ir con el otro. Bueno, coses així que vam intentar quadrar tothom més o menys amb una taula que sentís a gust
i en principi eren 5 taules de 10 persones, com sabeu, i la Marta Ferrer, que és l'altra noia amb qui, com sabeu, vaig organitzar el Passo, vam arribar allà i només hi havia 4 taules, unes eren de 13, les altres de 12, és a dir, tot el que havíem estat rumiant durant tota una setmana perquè tothom estigués content, se'ns va destrotar en aquell moment i va ser un moment d'estrès a dir, ostres, que estem a un minut que entri tothom i no sabem com col·locar les persones. Bueno, vam intentar en 5 minuts quadrar la gent, més o menys que tothom estigués bé i bueno, crec que finalment ens en vam sortir. Després el tema calefactors, que també ens havien promès que hi hauríem més d'un, només hi va haver-hi un. Bueno, jo és que justament el tenia darrere, així que no vaig passar. No, jo el tenia bastant al costat també, així que tampoc em puc queixar. Nosaltres, la veritat, a l'arribar vam tindre una mica de fred, però després ja van començar a portar una mica de vi, una mica d'això, vas començar a riure. Vulguis o no, també l'ambient ja fa entrar en calor. Sí, fa entrar en calor. Podem declarar una cosa, que el T2 estava a la terrassa, sí, descoberta, amb un porxo, i bueno, tots els altres, M1, M2 i T1 estaven a dintre. Després tenim un altre tema, una anècdota, no?, que teníem un fotògraf, havíem pagat un fotògraf, què passa? Que T2 es va quedar sense fotògraf, és a dir, ens van fer 4 fotos, Sí, saps? mira I totes les altres ja eren de... Això és veritat. Sí, sí. Jo és això una cosa important que comentaré a la noia a qui haig de fer arribar els diners, que bueno, jo perquè tampoc em vull ficar en embolics, però realment no sé si el que hauríem d'haver pagat és menys del que realment paguem o si li hauria de dir no, és que realment el que et haig de donar és la meitat, perquè mira que jo vaig estar en diversos moments dient-li a la noia que feia fotos, sisplau, en recorda't de la gent de Terrassa, no de Terrassa, de la terrassa. Sí, de la terrassa. De la terrassa allà marginals. A nosaltres ens va passar una cosa amb el fotògraf. De fet, en un principi, el primer cop que li vaig dir, em va dir però que hi ha un grup a la terrassa. I dic, menys mal que li he anat a dir, perquè... Clar, què va passar? Que a l'interior tot estava com més decorat, allò que feia com més caliu, no? I suposo que va trobar un escenari més adient per fer fotos, després a l'hora de donar bandes va ser com molt més festiu i no sé, nosaltres ens vam quedar una mica apartats, però bueno, que jo crec que nosaltres ens vam muntar la festa. No, sí, nosaltres som com una mica independents. No, sí, això s'ha de quedar clar, que ja que el T2 ja també volia començar a fer el passo sol i després ens van anar a Catusar per fer-ho tots junts, el T2 va ser el més divertit i el que va donar les bandes amb més alegria, perquè he vist les fotos dels altres i bueno, banda uno, banda l'altre i no hi havia... No, bueno... Era com a molt oficial. Sí, nosaltres érem més informals. Bueno, també una mica follon, Follon també perquè no s'escoltava res i tothom cridant ja, la gent ja portava copes de vi, cava, no? Però... Sí, sí. I bueno, i després vam tenir la idea, la Marta i jo, de fer un PowerPoint amb fotos de tots vosaltres, que d'un principi, o sigui, va ser com això que ens expliquen a disseny gràfic, que has d'anar simplificant la imatge, va ser que al principi volíem fer un PowerPoint amb imatges vàries de grup, individual, o sigui, molt gran el PowerPoint. Què passa? El temps se'ns tirava a sobre, va acabar sent, o sigui, volia acabar sent un PowerPoint amb una foto de cadascun de vosaltres, amb una frase que us caracteritzés, no? Què passa? Que tampoc, que eren les 4 de la tarda, que la Marta i jo estàvem a casa seva atacades dels nervis, que teníem 20 frases, però què podíem fer? No podíem donar 20 frases a 20 persones i les altres frases, o sigui, les altres persones quedar-se sense frases. Tampoc era això, todos moros o todos cristianos. I vam dir, mira, li posem una mica de musiqueta i com tots... Ho van saber arreglar bastant bé, la veritat. I com tots anàvem ben contents i ja érem... Ja ens érem una mica... No, el vídeo va ser... El PowerPoint va ser molt maco. Home, jo no m'ho esperava, la veritat. Quan van dir, ara tenim un PowerPoint, bueno, aquí, no sé què... I costi tu, això, categoria... No sé si hi ha gent potser que no se'n recorda perquè ja... Però... No, però hi ha gent de classe que ha fet vídeos. Sí. I una cosa del fotògraf, el que em va sorprendre bastant va ser que va haver un moment que anàvem bé a totes allà, va, que ens anem a fer una foto. I hi havia un noi i escolta, que ens pots fer una foto? Diu, és que tot just ara se m'acaba la bateria. Dic, bueno, això, jo li vaig dir que ho fas després ja, o que... No, que se m'acaba la bateria. Dic, pues sí, és que no tindrem cap foto, saps? Dic, no pot ser ara. I clar, ahir vam penjar les fotos, vaig veure i dic, pues si aquí no hi ha gairebé cap foto de classe, dic, això... Nosaltres hi havia molt poques fotos. Però bueno. Això ja ho parlaré també amb qui ho vaig de parlar, però sí que és veritat que
que no estava ben repartit. O sigui, pagar i no pagar crec que hagués estat el mateix, quasi. Però bueno, i bé, crec que la festa ho vam passar prou bé, no? Sí, molt bé, molt bé. A I més, teníem jo crec expectatives també molt altes i crec que no vam fallar, la Jo veritat. crec que també en aquest tipus de festes també et relaciones amb gent que normalment no et relaciones. Veritat. Són moments que sents molt més la unió de grup, no sé, que potser no diries, bueno, doncs aquest divendres surto amb aquesta persona, no ho faries, però estant allà ja dius, ostres, doncs vaig passar una estona. És el que passa, que vas a classe sempre vas amb el mateix grup de persones. I dius, bueno, però a partir d'aquest grup també hi ha altra gent a la classe i amb aquestes festes, rotllo, sopars de final de curs, sopars ara passo d'Equador i tot això, doncs dius, hosti, tu ara vaig a parlar amb aquest o amb l'altre, i com que tothom està també bastant desinhibit, saps? Està el més tímid, te parle, dius, no sé, jo hi vaig veure molta unió, la veritat. Va haver-hi molt bon rotllo entre tothom, o sigui, no sé, no vaig veure res d'estrany. No, i crec que, per almenys, moment de PowerPoint i això, el que va ser consecutiu d'això, que és el que tu comentaves, la unió entre tots, crec que és amb el que em quedo del Passo. Sí. El fet que per fi, encara que hagi estat per una nit, o ojalà que pugui ser també en altres moments, que vam ser per primer cop un grup de veritat, que no anàvem amb prejudicis, anàvem amb ganes de passar-ho bé, de portar-te bé amb tothom, sí, de parlar, de riure. I canviant una mica més de tema, el menjar, què? Us va agradar? A mi sí. Va estar a mi bo, també. no? Sí, la veritat. Bueno, jo em vaig agafar la carn i he de dir que estava una mica seca. Sí, a mi se'm feia una mica de bola, també, s'ha de dir. Però bueno, estava... S'havia d'acompanyar amb la salsa, però els sabors eren bons. No, eren bons. Jo em va sorprendre però em va sorprendre el risotto. Jo trobo que el risotto estava bé, l'arròs al punt i el gust era molt bo, la veritat. Jo em va agradar. No, el gust molt bo. Molt jo bo, vaig tenir una molt mica dur. Bueno, el risotto ja acostuma a ser una mica cru. Ja ho sé, que ha d'estar al dente. Bueno, Ai, ha d'estar una mica Alexia. massa. No, va estar molt bé. I jo que vaig prendre amanida, també molt... Vull dir, tampoc l'amanida té gaire secret, però la veritat és que el fet de posar-li trossets de salmó li donava un toc que potser diferent que no li posaries tu Jo una ni amanida. la vaig veure, l'amanida, perquè estava envoltada de gent amb risotto, saps? No, amanida va menjar molt poca gent. Llavors, balanç positiu del Passo i ojalà es pogués tornar a repetir, no? Fer un post-Passo. Ha passat molt ràpid, la veritat. Jo dic, tanta feina, tanta producció, que si peluqueria, que si vestit, que si busca sabates, que això, que allò, que queda. I alhora la veritat dius, hosti, set una nit i ja està, saps? Em va passar molt ràpid. No, això també s'ha de dir que estàvem tots molt guapos, amb trajes i vestits de gala. Molt guapos. Doncs, bueno, esperem fer, com he dit, un post-Passo i ens quedem amb un bon sabor de boca d'aquesta festa. Un moment com aquest. Fer un sopar de final de curs. Doncs nosaltres anem a Publi i tornem en uns minuts. Fins ara.